Servicio de recogida Alencop, bon dia. És la salutació de la cooperativa Alencop cada vegada que contesten al telèfon. I truquen veïns del districte de Sant Martí que volen utilitzar el servei de l'empresa. Recollida gratuïta i a domicili d'electrodomèstics i tota classe de ferralla. Atén les trucades en Josep, un camaroners licenciat en Ciència Política i Dret, que va venir a Barcelona per estudiar un màster i que es va dedicar a vendre ferralla per sobreviure. Quan te vas en la calle, tu no sabes lo que vas a encontrar. Entonces, te vas ahí, si te toca la suerte encontrar algo, 10 o 5 o 4 euros, sí. Un dia puede ganar más, otro dia no. Com ell, 14 joves més també formen part de la cooperativa gràcies a un procés de selecció. Són algunes de les persones que vivien en els assentaments del districte i que un cop tancats l'any 2013 es van posar en mans de serveis socials de l'Ajuntament. Des d'aleshores, amb aquests dos anys, Escaig hem atès unes 600 persones. Algunes amb el temps s'han anat desvinculant, altres les hem donat de baixa perquè incomplien els plans de treball, però d'altres han trobat feina, hem fet com més de 70 insercions laborals amb contractes d'un any a través de tots aquests recursos que hem desplegat. I ara la cooperativa Alencop és una altra de les sortides que tenen. Amb aquest sistema cooperatiu d'intervenció social es cobreixen les mancances d'ocupació i d'habitatge i les necessitats bàsiques com l'alimentació. També els permet regularitzar les seves situacions. I mi vida ha canviat d'una manera molt positiva perquè ara tinc un treball molt digne. De moment, la cooperativa té 3 bicicletes elèctriques amb remolc amb les quals fan les recollides. Els objectes que recullen els venen a empreses de gestió de residus i a ferrovallers. Es preveu que l'any que ve s'incorporin a l'Encop 15 joves més i que el projecte no pari de créixer.